Avui parlarem d'una habilitat que ens connecta profundament amb els altres, l'empatia. És el sortir d'un mateix i comprendre com l'altra persona pensa, sent i percep el món. A l'adolescència és especialment important enfortir-la. Prevenim conflictes i enfortim vincles. En definitiva, creem societats més solidàries i inclusives. Som a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona, just davant de les consultes externes i aquí a l'esquena el Pediatric Cancer Center. Aquí l'empatia no és només una habilitat, és un valor que ens guia a la cura i a l'atenció dels pacients i les seves famílies. Aprendrem com és aquest model i, acompanyats de professionals del món de la salut, aprendrem a enfortir l'empatia en els adolescents i els joves. Comencem! Genca, el podcast. El viatge de l'adolescència. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Dirigeix i presenta Esther Camprodon. Som a la 8ª planta de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona. Aquí l'empatia no és només una habilitat, és un valor que ens guia en la cura del pacient i les seves famílies. Conversarem amb la María José Tojo, directora infermera, i la Mar Martínez, infermera d'Escoles Especials. Bon dia, María José, i benvinguda. Bon dia, Esther. Mira, volíem conèixer una miqueta més què significa per tu l'empatia dintre de la pràctica clínica d'infermera i a dintre de l'hospital. Bueno, l'empatia és una eina vital per les infermeres per tractar tant els pacients com a les famílies. No? És una eina que la portem de base les infermeres, d'entrada. El que passa que amb tot el temps de la vida professional es va aprenent, perquè l'empatia no és només posar-te, intentant entendre què li passa a l'altre, és realment posar-te a les seves sabates per veure què li està passant, no només físicament, sinó també amb el seu cap, no? Sentir el que sent aquella persona, poder arribar al per què se sent bé o malament. No? De vegades no és només escoltar, perquè quan escoltes la persona pot dir que està bé i realment, en el fons, tenir un problema que encara no ha paït o no ha exterioritzat. Llavors, el cos també té un llenguatge no verbal que el que té eines d'empatia no és només el que la persona diu, és com ho diu i quina expressió gestual de la cara, de si està neguitós, no? S'han de captar més coses, no només el que diu la persona. Llavors, jo crec que s'entrena, però sí que t'he de dir que les expertes som les infermeres, tenim molta empatia de base, per això ens fem infermeres, no? Perquè ens agrada ajudar els altres i detectem quan una persona està malament. Quan una infermera entra en una habitació d'un pacient, amb un cop d'ull, se n'adona de moltes coses, no? I ella està parlant, però ella està avaluant com està aquella mare, què li preocupa avui, sobretot si la coneix dels dies previs. No? Per això la continuïtat assistencial aporta molt de valor, perquè al final, si coneixes aquella família, pots percebre els canvis que hi ha d'un dia per l'altre. No? El pacient, com està? Si aquella mare et diu, avui no el veig bé, no? Pues, encara que la tensió, la freqüència cardíaca i la freqüència respiratòria estigui bé, hi ha alguna cosa que ha canviat. Llavors, aquí és on aporta realment valor l'empatia. No? Aquest ull clínic, no? Que amb tanta tecnologia perdem, la infermera el té. Clar. I, per una banda, és la part vocacional, no? Això ja és una habilitat que un també et sents cridat, no? I algú ho és, però parlaves de la pràctica. Com es potencia aquesta pràctica? Com ho fem per potenciar-ho? A veure, no és fàcil, però la pràctica és... Això és com els avions, no? Hores de vol. Vull dir, sí, realment la pràctica és les infermeres que ja comencen fent pràctiques i elles han de tenir la seva mentora, no? Sempre aquella infermera veterana que has d'observar i has d'agafar el millor de cada infermera i tu has de veure com es mou i què està valorant aquella infermera quan ha entrat a l'habitació. En aquell moment dintre no et podrà dir, però al sortir de l'habitació, amb la teva infermera veterana, quan ja ets o estàs en pràctiques o acabes de començar i alguna companya t'acompanya, és quan s'ha de comentar, escolta, què te n'has adonat? Has vist com avui el nen ens ha dit que estava bé però li preocupa que el seu amic que no l'ha vingut a veure? Vull dir, al sortir de l'habitació
de l'entorn de la família, és quan es pot avaluar i es pot fer veure a la persona que n'aprèn, no? O que ha d'agafar més aquesta eina, en què t'has fixat o què a tu... És que és una cosa molt difícil de descriure. L'aprenentatge, no? Realment és a través de l'exemple de l'altre, no? I el pots modelar. Per tant, que important és el nostre comportament, no? De cara a ajudar a enfortir aquesta habilitat en els que comencen, en els més joves, no? L'exemple. Exacte, és l'exemple, són les hores. Antigament, no? Els oficis antics, no? Sempre hi havia l'aprendiz, no? Pues a les infermeres és una mica igual. És una eina que no està escrita als llibres i és molt difícil de transmetre per un Excel o un Word. Has de fer hores d'estar al costat d'algú que practica aquesta eina. L'has de viure i experienciar-la, no la pots llegir d'un llibre, no? Va una miqueta més enllà. Exacte. Maria José, i nosaltres en aquest camí de transformació del projecte Henka, amb les persones que conversem els hi demanem si ens pot regalar una frase, una paraula que ens encoratgi a seguir endavant. Home, jo crec que el millor per començar a tenir aquestes eines una mica més enfortides és fer una escolta activa. No és només escoltar, és realment oblidar-te de tot el que tot està passant en aquell moment per centrar-te només en el que aquella persona t'està dient i que en aquell moment el més important és el que t'està expressant aquella persona. Una escolta activa. És la millor forma de poder començar a ser més empàtic. És la porta d'entrada, aquesta escolta activa, escolta de veritat, estan present. Gràcies, Maria José, per el teu testimoni, per els teus aprenentatges. I ara anirem a parlar amb la Mar, que ens parlarà més de les escoles especials. Gràcies a tu, Esther. Marc, quin paper juga la infermera en les escoles especials? La infermera escolar en escoles d'educació especial juga un paper fonamental amb la salut de l'infant, en un entorn com és l'escola. Té un paper crucial en el desenvolupament de tasques assistencials, també tasques a nivell emocional, com avui parlem, i també dona suport a tot l'entorn educatiu i a les famílies per donar resposta a tot el que necessita aquell alumne i de manera que el propi alumne pot desenvolupar al màxim les seves competències, de forma que l'atenem d'una manera amb una atenció centrada a la persona i amb la seva pròpia família i les necessitats de l'alumne. És un gran desconegut, realment, i la feina tan important que feu en relació amb l'empatia, que és l'habilitat que avui estem parlant. Quin rol hi juga? L'empatia juga un rol fonamental, no? L'infermera és empàtica de per si, no? I la competència està intrínseca a les nostres, com a la nostra pell, no? Al nostre ADN, sí. I a més, en les escoles juga un paper d'equilibri, perquè d'alguna forma entre la tècnica que desenvolupem i la part humana a com la desenvolupem, això és fonamental fer-ho en un entorn educatiu, no? Com ho portem a terme? Doncs amb tres línies. La primera és amb els alumnes. Amb els alumnes estem constantment treballant aquesta part més de confiança, d'escolta activa, d'acompanyament. Totes les tècniques de salut assistencials les fem des d'aquesta vessant, no? Ells tenen confiança en nosaltres i la generem a mida que nosaltres també som empàtics amb ells, no? Que a través d'una sola mirada o la complicitat que pots generar a l'hora del dolor amb una tècnica o amb una acció en concret, això és l'ADN nostre. I les infermeres escolars el tenim molt proper en el nostre dia a dia. Després, per un altre cantó, a més, els ajudem molt, no? A ser entesos des de la diversitat, no? Què necessiten, com ho necessiten i com ho fem des d'un entorn al màxim educatiu possible. Després tenim una altra vessant molt important que són els pares, no? I les famílies. Com els cultivem aquesta empatia, no? A vegades algun pare em diu i què m'explicaries tu, no? Què em diries tu sobre què puc fer jo, no? Per cultivar aquesta empatia? Doncs l'empatia és estar al costat.
i estar present. Com ho fem? Pues, a vegades sense la paraula, a vegades només amb el gest, a vegades només amb el fet de compartir aquella activitat infermera, compartir aquella activitat educativa, compartir el seu dia a dia, des de coses alegres fins a coses que et generen més aprenentatges, com és el cas nostre, no? Del dolor, situacions de malestar o inclús el diagnòstic propi del propi alumne, no? I els diem això, aprenem a estar amb ells, no? No busqueu fer moltes coses, esteu al costat, jugueu, mireu-los, agafeu-los de la mà, compartiu, que al final l'empatia és compartir i cultivar-la a través del dia a dia. I després ens queda un altre bloc més, que és el bloc dels professionals, tot l'entorn educatiu, que al final estan al nostre costat i que nosaltres hem de poder col·laborar amb ells, desenvolupar una tasca de salut dins d'un col·lectiu educatiu i una escola, depèn molt d'aquest rol col·laboratiu, no? En el que també la salut hi juga un paper fonamental. Que important això que estàs dient, Mar, l'equilibri entre el què i el com, no? És l'alta tecnologia, l'aplica la tècnica, però tots ens en recordem al final de com ens la van fer, aquella tècnica, no? D'aquest apropament, la importància dels pares d'estar presents i després dels professionals, d'aquest teixit col·laboratiu, no? I tot aquest global com ens porta cap aquí, no? Per acabar, Mar, una paraula que ens encoratgi a seguir endavant. Bueno, per mi crec que la paraula hauria de ser, per mi és el ikigai, no? Que és una paraula japonesa que no té definició, però és el que té sentit a la vida, no? I el sentit d'una infermera escolar és el cuidar, no? I el cuidar en un lloc diferent, el cuidar en un entorn en el que l'ikigai nostre és el saber-ho fer i el com fer-ho, no? A través de la mirada, del gest, que juguen un paper fonamental. Moltes gràcies, Mar. Ens veiem en una altra ocasió. Amb l'ikigai, amb aquest sentit de la vida, aquesta alta tecnologia humana que són les persones, tal com diu Manel del Castillo, gerent del nostre hospital. Anem a la Pineda. Conversarem amb professionals del món de la salut que ens orientaran com enfortir l'empatia en els adolescents. Som-hi! Venim de la 8ª planta de tenir una conversa amb la Maria José i la Mar. I ara som a l'exterior de l'hospital, a la Pineda, just davant de l'àrea de salut mental. I és precisament aquí on tindrem una conversa amb la Laura González i l'Ariadna Galtés. Els donem la benvinguda. Laura González, psicòloga clínica d'Interconsulta i Enllaç. Bon dia. Bon dia. Gràcies per ser aquí i ens agradaria una mica compartir amb tu i entendre una miqueta més en què consisteix l'empatia. Com la definiríem i com ens el podries explicar una miqueta millor perquè l'entenguem? En realitat hi ha moltes definicions de l'empatia, però bàsicament totes elles poden tenir en comú que l'empatia seria com la capacitat o l'habilitat de poder captar, d'adonar-te del que està sentint l'altra persona, de l'experiència de l'altra persona, de poder comprendre i de poder respondre de manera que l'altre se senti comprès i se senti entès d'alguna manera. Empatia no és que pensem el que pensa necessàriament l'altre. Empatia vol dir que des de la perspectiva de l'altre, des d'allà, entenc la seva experiència i entenc que les seves emocions allà són vàlides. És a dir, va una miqueta més enllà, és entendre també com percep el món, l'altra persona, com el sent, no? Potser sense, fins i tot, que no haguem patit aquella experiència que està vivint aquella persona. I aquest procés, en el cervell, com es tradueix, aquest procés? Aquesta és una bona pregunta, és una pregunta complexa. Aquest procés en el cervell, realment quan practiquem empatia, es produeix com una activació a moltes àrees del cervell. Per exemple, sabem que s'activen estructures límbiques, que diem, que això ens ajuda a processar les emocions. S'activen també estructures més prefrontals, que ens ajuden a comprendre la necessitat i la intenció també dels altres. I s'activen unes neurones, no? Unes estructures que estan com repartides en diferents parts del cervell, que són les neurones mirall, que es diuen, que són molt interessants perquè són aquelles neurones que s'activen no només quan fem una conducta, sinó quan observem també una conducta. I això explica, per exemple, que, no sé si t'ha passat alguna vegada, però que podem sentir realment físicament el dolor de vegades, no?, de les altres persones. Reaccionem, no?, a vegades sense donar-nos compte. És com instintiu, no? És com una resonància afectiva, no?, que es diu.
Però hi ha un aspecte molt interessant, no? També lligat amb això, perquè s'ha vist, els estudis mostren que quan practiquem empatia s'activen circuits del dolor, en realitat, no? És com que sentim el dolor de l'altre. Llavors, un aspecte molt interessant és la compassió. No? La compassió seria com un pas més enllà de l'empatia. Compassió seria quan comprenem l'estat de l'altre i fem alguna cosa, no? Seria un motor que ens impulsa a fer alguna cosa per alleugerir el dolor de l'altre. Llavors, amb la compassió s'activen estructures cerebrals del benestar. És a dir, que quan ajudem a l'altre ens sentim millor nosaltres, no? I es genera com una relació bidireccional, no? D'alguna manera. És curiós i és meravellós al mateix temps com cada aspecte de l'empatia té el seu correlat. Però durant la infància i l'adolescència el cervell s'està desenvolupant. Com ho expliquem, això? Totalment. L'empatia en realitat és una habilitat, no? Jo dic que és un valor, no? També moltes vegades l'empatia es va desenvolupant al llarg de tota la vida i va una mica en paral·lel al desenvolupament del cervell, no? Com tu deies, per exemple, a la primera infància, els primers 3 anys de vida, l'empatia és com molt de la ressonància afectiva. Si un nen plora, l'altre plora. No? Ell plora i jo també. Després, a partir dels 3 anys, dels 3 als 12, no? Podem dir, apareix el que es diu la teoria de la ment. De manera que l'infant ja entén que el que jo penso i jo sento no és el que tu penses o sents necessàriament. No? Seria una empatia més cognitiva, no? I apareix més una conducta de fer alguna cosa per l'altre. No? Et faig una abraçada, I arribem a l'adolescència. Aquí tenim el tema. A l'adolescència tot és més complex i sofisticat i l'empatia també ho és. No? A l'adolescència apareix una mica com la visió de grup, per dir-ho d'alguna manera. Llavors ens trobem adolescents que tenen un marcat sentit de la injustícia versus les coses que els hi passen als col·lectius. I s'enfada moltíssim amb això perquè l'emoció és com molt dicotòmica. No? Però també hi ha una cosa molt interessant aquí a l'adolescència, que, com sabeu, l'adolescent és molt egocèntric i també té molt de pes la pressió del grup, de manera que pot semblar poc empàtic, no? Podem tenir fills adolescents que semblen que no ressonen amb el nostre malestar. Sí, la reacció que tenen, sí. Però sembla, no? No vol dir que no siguin empàtics, són adolescents, no? I això també és molt important. I en aquest sentit, parlant d'aquesta intensitat de l'adolescència, quan ells viuen aquests conflictes d'una manera tan intensa, el fet de treballar aquesta empatia, com es pot traduir en la resolució d'aquests conflictes? Doncs mira, al final l'adolescència és com una etapa convulsa, és apassionant, però és de tot, no? Podem dir. I l'empatia seria, jo penso de vegades, és com una brúixola, no? Que en aquell moment de turbulència pot ajudar l'adolescent a definir un valor, no? Independentment del que passi, tinc un valor, tinc una direcció, no? Llavors, en aquest sentit, potser l'empatia a l'adolescent li pot ajudar a entendre les seves pròpies emocions, perquè si jo entenc les emocions dels altres, començo a entendre i a parlar de les meves pròpies emocions, i de sobte pot passar que me n'adono que el que jo sento no és tan raro i que potser també li passa als altres. Llavors em sento connectat amb els altres. Això també redueix una mica l'estigma a la salut mental, en certa manera. Clar. I si no em sento sol, que és tan important a l'adolescència, potser busco ajuda. No? Llavors aquí l'empatia promou la resiliència, no? A l'adolescència, en certa manera. Una habilitat essencial. És una habilitat essencial, per afrontar la vida saludablement. Exacte. I els pares? Aquí tenim Què podem fer? El temazo. Els pares podem fer el de sempre, no? Que diem moltes vegades, que és ser un exemple. I això és molt complex. Ser un exemple vol dir que les paraules no vagin per una banda i els comportaments vagin per una altra, ser coherent, no? En certa manera també. No? I, per exemple, els pares podem escoltar, els pares i les persones en general, no? Realment escoltar, però escoltar de veritat, sense interferències, sense mòbil, sense presses, sense els nostres pensaments, validar les emocions, que no vol dir que estiguem d'acord amb la conducta, però validem, no? Les seves emocions. M'agrada molt, l'altre dia estava llegint, no? Buscant informació, i hi ha una neurocientífica que m'agrada molt amb aquest punt, amb aquesta pregunta, perquè diu que, en certa manera, el cor i el cos de les persones que estem connectades amb una família, no? Per exemple, estan connectats. De manera, per exemple, el que jo sento amb el meu cos ho pots sentir tu. I això és molt important com ens apropem a l'adolescent.
Clar, no? per la sincronia amb l'altre. Correcte, no? Perquè si ens apropem independentment de les nostres històries, però amb una respiració pausada, amb una mirada no arrugada, no? Amb una mirada amable, amb unes paraules tranquil·les, no? Aquests components corporals, en certa manera, arriben a l'altre, no? I s'estableix una relació direccional. Jo crec que els pares també una cosa molt interessant que podem fer és ensenyar o treballar el respecte, no? També cap a ell mateix, cap a ells mateixos i cap als altres, no? O ensenyar també la presa de perspectiva. Per exemple, quan mirem una sèrie amb ells, home, no parlant durant la sèrie, però després, no? Jo que ostres, per què ha fet això l'altre, no? La perspectiva, com s'ha sentit, no ens respondran, és igual, són adolescents, però és el soroll, el clima que anem generant una mica a casa. I després també, que m'oblidava, penso que és important una cosa que podem fer i que sembla incompatible amb l'empatia, però és posar límits també, amb amor. A veure, explica això. Amb amor. Posar límits amb carinyo, perquè al final els límits, tots necessitem límits, els hi donen seguretat, els hi donen estructura, no? En definitiva, i els límits els ensenyen també que l'altre també té uns límits, no? I que el que tu fas té un impacte també amb l'altre. I això tindria que veure amb no confondre l'empatia amb ser massa com permissiu, no? Perquè on està el límit, no? De t'entenc, però t'haig de posar un límit. Aquesta és una molt bona pregunta, que a més darrerament, quan amb els diferents estils educatius es parla molt. Ser empàtic no és ser permissiu. Més aviat el contrari, fins i tot, perquè quan practiquem l'empatia de veritat podem establir límits amb seguretat i confiança. Jo crec que l'equilibri estaria una mica amb el que dèiem abans, amb poder validar l'emoció, però no necessàriament estic d'acord amb el teu comportament. Entenc que estiguis enfadat, ho entenc perfectament, però no puc tolerar que em cridis d'aquesta manera, no? Vull dir, entenc l'emoció, la valido, però no el comportament, i jo crec que aquest és un equilibri molt interessant. Ens emportem moltíssims aprenentatges per casa i per posar en pràctica, i ja per acabar, ens agradaria que ens poguessis regalar una paraula o frase que ens ajudi a continuar amb aquest projecte en el que enfortim el benestar dels adolescents i els joves. Em costa ser breu. I més que una paraula o frase, m'agradaria acabar com amb una mena de reflexió molt curteta, no? I pensava l'altre dia, al final aquesta reflexió és una mica fruit dels anys d'experiència clínica i dels anys de vida i de moments difícils, no? Que de vegades porta la vida. I per mi l'autèntica reflexió és que mai no sabem la motxilla que carrega cada persona, és invisible. I de vegades pesa molt aquesta motxilla. No siguem la persona que afegeix una pedra més, no? A la motxilla de l'altre, siguem la persona que mira amablement, la persona que acompanya o la persona que simplement no jutja. Per mi això és l'empatia de veritat. Moltes gràcies, Laura, i ens quedem amb aquest missatge, en el ser molt curosos amb les motxilles invisibles que portem i que porten les altres persones. Ariadna. Bon dia. Bon dia. L'Ariadna és psicòloga i coordinadora de centres educatius d'Escoles Resilients Genca. Ara voldrem conèixer una miqueta més l'empatia. Com la treballem des d'Escoles Resilients Genca a les aules? Doncs, a veure, des del programa entenem que l'empatia forma part de l'educació, no? És un dels eixos principals, perquè com a educadors, pares, mares, referents que som, doncs poder entendre, no? Poder comprendre les dificultats, les alegries, les motivacions dels nostres alumnes o fills i filles, doncs això ens ajudarà a acompanyar-los, no? En el seu desenvolupament al llarg de la vida. Perquè, a part que l'empatia és aquesta capacitat, no? Com ja hem dit, que no és que diguem, anem a entrenar l'empatia, sinó que és al llarg de tota la vida que es va desenvolupant i es va entrenant. Llavors, això com ho aterrem a les aules? A les aules el que fem és promoure accions, no? Que ens portin a entendre millor les nostres emocions, no? Promoure aquesta consciència emocional per poder posar noms, no? Al que sentim, al que ens passa, no? Això hi ha molts alumnes que ens ho diuen, no? Que arrel de les sessions Genca els ha ajudat a entendre
entendre's millor, no? Posar en pràctica aquesta consciència emocional, i un dels eixos claus, també un factor clau, és l'assertivitat, no? Poder expressar-nos, poder saber comunicar-nos davant de situacions difícils i de manera assertiva. I després també des del Genca, totes aquestes activitats que es proposen promouen la reflexió, no? És a dir, entendre, no? O escoltar opinions diferents, no? Dels meus companys, també ens ajuda a obrir, no? Aquesta ment i a practicar i a enfortir les nostres habilitats socioemocionals, no només l'empatia. És a dir, que anem entrellaçant una habilitat amb l'altra, no? Al final està tot relacionat i és com anar fent un teixit, no? Sí. Ben entramat i ben relligat. Sí, totalment. I amb això que comentaves abans, els docents us comenten si veuen canvis en els adolescents, en la seva conducta, després de treballar tot això? Sí, a veure, el que comenten els docents és que quan fas aquest entrenament d'habilitats socioemocionals, no? Clar, això es reverteix en un clima més positiu a les aules, clar, els alumnes tenen més eines, no? Van adquirint més eines, doncs, sobretot per resoldre conflictes, no? El que deia, no? De com enfrontem les situacions difícils, com ens parlem els uns als altres, i sobretot també a nivell d'aula, millora la cohesió de grup. El clima. El clima d'aula, sí. I si un docent diu, ostres, jo vull reforçar més l'empatia, a part de poder fer aquestes activitats i aquesta mirada transversal, alguna acció que et vindria al cap per recomanar? Bueno, els docents són referents, no? No deixen de ser referents emocionals i com deia abans també, l'empatia no és allò que diguis, va, vinga, avui toca, no? És a dir, el millor és, com deia, no? Els docents són referents emocionals i no es pot ensenyar des de la teoria, sinó que es transmet des de la pràctica, des del modelatge, no? És a dir, el que es comentava abans també, no? De que el més coherent és que el que diguis i el que fas doncs sigui coherent, no? I d'aquesta manera s'integra de forma natural en els alumnes l'empatia i insisteixo que altres habilitats socioemocionals, no? Perquè és molt difícil deslligar les unes de les altres, no? Però la gràcia del Genca jo crec és que tot es treballa, no? Tot està lligat de manera transversal també. I també no només a nivell individual, sinó a nivell de centre, no? A nivell d'escola es treballa l'empatia? Sí. Clar, per un cantó, els docents també han de crear aquests espais segurs, no? Perquè moltes vegades quan parles de la consciència emocional, no? De quines emocions, del que sents, del que et passa, no? Del dia a dia, doncs també s'han de generar espais segurs perquè els alumnes se sentin còmodes, no? I no se sentin jutjats. No? En aquest sentit és superimportant a nivell d'aula i de centre. Bueno, és el que dèiem, no? Jo ho puc practicar, però si no hi ha una coherència en el meu entorn, serà complicadet. Sí, totalment. Ariadna, per acabar, ens agradaria que ens poguessis regalar una frase o paraula per encoratjar-nos a seguir endavant. A mi hi ha una frase que m'agrada molt, que és d'una educadora que es diu Anna Carpena, que ha escrit molt sobre l'empatia, i diu que l'empatia, doncs, més enllà de sentir, no? El que sent l'altra persona, és entendre, no? I entendre fa que t'alliberis, no? I això vol dir doncs, que més enllà de poder entendre el que sent l'altra persona, doncs vas una miqueta més enllà i comprens, tens aquesta compassió, no? Vull dir que va una miqueta més enllà de la definició clàssica. I acaba sent un motor de canvi, al final. Sí, totalment. Gràcies, Ariadna, per acompanyar-nos i ens veiem aviat. Molt bé. Doncs acabem aquest set i ara travessarem la Pineda, just aquí al davant, i anirem a parlar amb el doctor Manel del Castillo, gerent de l'hospital. Ens acompanyeu? Ens hem traslladat a l'altra banda de la Pineda, ara per tenir una conversa amb el doctor Manel del Castillo, gerent de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona. Manel, bon dia. Molt bon dia. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Moltes gràcies per la invitació. Mira, volíem saber per què és important per un hospital no només tractar malalties, sinó tenir en compte valors com l'empatia. Bé, diuen que els sistemes sanitaris s'han d'orientar més a la salut i no només a la malaltia, no? I nosaltres això ens ho creiem. Creiem que realment actituds, comportaments, etc., es poden ajudar a millorar
si fem activitats de prevenció, de promoció, etc. Per tant, nosaltres ens creiem aquesta idea de que hem de prevenir. I creiem que tot el programa Genca, al final el que pretén és prevenir malalties, promocionar hàbits saludables. Per tant, és la primera raó. Ens creiem que realment la salut s'ha d'orientar, o els sistemes sanitaris s'han d'orientar no només a la malaltia, sinó també a la salut. La segona raó és perquè nosaltres veiem el que està passant. I realment els problemes de salut mental, les dificultats, el no saber com gestionar el malestar, veient que en moltes ocasions acaba en malaltia. Nosaltres, com a hospital, que tenim un gran servei de salut mental, com tu saps, veiem els resultats de quan les coses no van bé. Veiem com han crescut les urgències, com han crescut molts problemes de salut mental i, per tant, no ens podem quedar simplement mirant i donant resposta quan les coses ja no van bé, sinó que creiem que hem d'actuar per prevenir. I, per tant, té tot el sentit un programa com el Genca. I la tercera raó és perquè a nosaltres ens agrada no només pensar, sinó actuar. I no només quedar-nos en la idea de que s'ha de fer alguna cosa, sinó fer-ho. És veritat que hem sortit de la nostra zona de confort, la nostra zona de confort és tratar malalts, però ens hem sentit en la responsabilitat de fer alguna cosa per intentar ajudar a que tota aquesta onada que tenim de problemes de salut mental la puguem gestionar d'una forma més adequada. Actuar i actuar amb valors. Aquest matí la María José Tojo ens parlava de l'empatia, del paper d'infermeria. Com es reflexa en el dia a dia de l'hospital la relació amb els pacients i les famílies i l'empatia, que és el que avui parlem? Bueno, des de fa molts anys a l'hospital sempre diem una frase, jo sempre ho dic això, no hem d'interpretar el que diuen els pacients, no ho hem d'imaginar, el que hem de fer és preguntar, tenir-los en compte. I llavors, des de fa molt de temps en el nostre hospital, aquest concepte d'empatia l'incorporem des del punt de vista de posar tecnologia a vegades informàtica i altres vegades el que és tecnologia de com entendre el que un pacient vol o necessita, a través del que diem tot el que coneixem dins del concepte Patient Experience, experiència de pacient, i en tota una sèrie d'instruments intentem al final conèixer realment el que són les necessitats reals dels pacients i les seves famílies. No diem, los pacientes lo que necessiten, no, demanem als pacients què és el que necessita. I per això necessitem tota una metodologia que tenim des de fa anys, amb experts que tenim a la casa, que venen moltes vegades del món dels serveis privats, de l'hostaleria, etc., per intentar entendre de forma clara què necessiten els pacients i orientar la nostra organització per donar aquesta resposta. A nosaltres ens agrada dir que la tecnologia és necessària, però és tecnologia que ens ajudi a humanitzar. No és tecnologia per allunyar-nos dels pacients, tot al contrari, la tecnologia ens ajuda a realment donar una atenció molt més humanitzada. I apropar-nos amb ells, incloent-los en les decisions, que això s'ha de ser valent per prendre aquestes decisions perquè no sempre ens agradarà el que probablement ens diran. Efectivament. Nosaltres tenim des de fa molts anys un consell de famílies que es reuneix 10 vegades a l'any, una vegada al mes menys a l'agost i el desembre, que són pares i mares de nens amb malalties complexes, que ens coneixen molt bé, que ens estimen molt, però que són molt crítics, precisament perquè ens estimen, i per tant ens diuen les coses que no van bé, i nosaltres intentem fer-les cas. De fet, a vegades ens diuen, home, portem aquí molts anys perquè ens feu cas. No sempre podem aconseguir el que necessitem, no? Perquè a vegades són coses que no tenim resposta, però sí que intentem que la veu del pacient s'incorpori no només per escoltar-la, sinó per actuar en funció del que ens diuen. Una crítica que ens ajuda a avançar. Des de Genca, a totes les persones que convidem, i avui especialment, que és l'últim capítol que fem de la temporada, ens agradaria que ens poguessis regalar una reflexió o una frase que ens ajudi a continuar tenint alè per enfortir el benestar emocional dels adolescents i els joves. Jo utilitzaré una paraula que a vegades és mal interpretada, que és compassió. Compassió a vegades la gent pensa que és una virtut cristiana, i també, o que és una cosa paternalista. En el nostre cas no la entenem així. Compassió és empatia en acció. No només és posar-se a les sabates de l'altre, sinó fer alguna cosa. I per tant jo crec que Genca és un exemple de compassió. Entenem que hi ha un problema i no només ho entenem, sinó que fem alguna cosa per intentar millorar-ho. Moltíssimes gràcies, doctor Manel del Castillo, gerent de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona. Fins una altra. Moltes gràcies. Amb la compassió i l'acció seguim endavant.
Avui taquem l'últim episodi de la temporada. Això no vol dir que això s'acaba, això continua. I des de Henka el que volem agrair sobretot és el pensar que un món diferent és possible. Però aquesta transformació no cal fer grans coses. Un exemple és el gran equip que hi ha al darrere, des de la imatge, el so, la producció, els guions, la implicació, el talent i el cor que s'hi ha posat. Aquests petits canvis, si tots pensem en petits canvis al nostre entorn, serà possible un món diferent. Fins un altre i gràcies. Henka, el podcast. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Step to the rhythm, slide to the beat. Oh yeah, feel that funk. It's a party on the street.